Jo que porto els segadors com a polito del mòbil, la senyera al balcó. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, entunejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem a Ponaeri els dos junts i lluitarem pel nostre amor prohibit. Oh, Jennifer. I sí, avui ens visiten en estos diàlegs Roser i Eric, coneguts com a els Catarres, així que endavant! Jo que sóc més català que el vi de les tres branques o la guita de la Patú. Jo que sóc un gran entès de la copla i la sardana i el mundillo casteller. Jo que sempre m'he enganxat als serials de TV3 i els matins d'en Cuní. Jo que sóc més radical que el partit Mohamed Jordi en campanya electoral. Ens captivaren amb Jennifer i després de 4 discs ara publiquen el 5è amb Diamants, que el tenim així davant i van a parlar-nos d'ell. Tenim així a Roser i Eric, els Catarres, benvinguts a Diàlegs. Moltes gràcies. Com esteu? Molt bé, molt contents. Sí. Encantats de per fi poder tornar i portar un altre treball i a més molt orgullosos, perquè és diferent a tot el que hem fet i creiem que portem una cosa diferent a l'escena i estem amb moltes ganes de portar-ho al directe, no? Que és al final el que ens agrada més. Porteu un diamant. Un diamant? Bueno. És una mica pretensiós. Sí, Els diamants no és tant com per dir que les cançons són diamants, sinó que és una mica una metàfora, juguem amb la metàfora del que són els diamants o més aviat el luxe autèntic de la vida que nosaltres considerem al final, després de ja certa edat que tenim, doncs que ja podem començar a dir què són els luxes reals de la vida i són les relacions humanes, no? Les que cultives al llarg de molts anys, no? I en les que travesses moltes dificultats, molts temps bons, de tot tipus, no? I al final doncs, les persones que es queden, que aguanten al teu costat, doncs són els diamants, una mica metafòricament per nosaltres. Per a tu, Roser, quin diries que és el teu diamant? Bueno, jo ara mateix, la meva filla, no? Sí, jo fa un parell d'anys que vaig ser mare, just quan vam acabar l'altra gira, i aquests 2 anys per mi han estat molt enfocats a la maternitat, no? També en el disc, però sí que m'he volcat molt en la maternitat. He aprofitat també, al final, mira, no hi mal que per bien no venga, i al final la pandèmia m'ha deixat un any més estar 24 hores amb la meva filla i estic molt contenta d'això, però sí, el que diu l'Eric, no? Al final, això, no? La gent amb què acabes fent pinya a la vida, no? Que t'ajuden els moments difícils, que celebreu les coses agradables a la vida, doncs al final són aquestes persones. D'estrenar este disc recentment, farà poc menys d'un mes aproximadament. Veniu avui de promoció a València i s'esperen també pròximament un concert a Barcelona de presentació del disc i també un estiu carregat de concerts. Comencem la presentació del disc el 22 d'abril al Sant Jordi Club, encara queden algunes entrades per si us voleu animar a pujar cap allà. I llavors, sí, comencem ja a destapar, des de fa uns quants dies hem començat a destapar ja alguns concerts del que serà d'aquesta gira. Tenim bastanta feina, la veritat és que no ens podem queixar, tenim pràcticament ja tot l'any tancat. I sí que per aquí al País Valencià estarem el 21 de maig a Parcent, en el concert de les trobades, que just està aquí a Parcent aquest any, que per mi em fa molta il·lusió perquè la meva parella és del Canalí, llavors és just al costat i ens fa molta il·lusió. I també estarem al Fes Lloc. Llavors hi ha alguna altra cosa més, però que de moment encara no podem desvetllar, fins d'aquí uns quants dies. I sí, moltes ganes de tornar cap aquí, perquè sempre ens tracteu superbé. I també per tot l'apartat familiar, no? Sí. La música, com la vida, és millor compartida. Després de 2 anys i mig sense veure'ns, per fi ens tornem a trobar.
portàveu 3 anys descansant, 3 anys de silenci, trobeu a faltar els escenaris, no? Descansant no tant, no et pensis, perquè hem fet moltes coses. Entre que ells han tingut fills i al final això és molta feina, potser més que el grup en si. Però hem estat creant el disc, que l'hem pogut gravar en diferents sessions, que normalment ho fèiem amb una sola i el que sortia era el que era. Aquest l'hem pogut fer i desfer, i tornar a fer i tornar a desfer. Però hi ha hagut molta feina, sobretot molta feina mental, de com volíem que fos el disc. I ara, però és veritat que des d'un punt de vista des del públic sí que no hem estat parats, no hem fet res, i ara tornem a la càrrega a fer concerts que al final, com deia abans, és una mica on ens guanyem la vida, literalment, i també és la part més divertida al final, perquè és on pots connectar amb la gent, amb el públic, amb qui t'escolta, poses cares a la gent, i és una mica el que fa que valgui tot la pena. Al final el disc és una excusa per poder anar a fer concerts i és el que fem, no? Sí, totalment. Un total de 11 cançons conté este diamant, 11 cançons que conviden a l'optimisme també en un moment en què el món se'n va a la merda, com digueu també en moltes cançons, i és tal qual la realitat que vivim avui en dia. Sí. Si el món se'n va a la merda, espero que no se'n vagi del tot a la merda, que ens deixi uns espais per respirar. Sí, d'això parla el disc aquest, la primera cançó ho defineix molt bé. El món se'n va a la merda, però no passa res, al final sempre s'estan anant a la merda per alguna raó o per una altra. Quan no és el canvi climàtic, és la guerra, o si no és la pandèmia, si no serà una altra cosa. Sempre hem d'estar preocupats per alguna cosa, doncs al final és una mica, fins a quin punt podem canviar nosaltres les coses, doncs el que podem canviar ho canviem i el que no, doncs una mica hem de prendre'ns una filosofia i mirar qui tenim a prop, qui ens estima i saber apreciar aquests moments que tenim, que són al final, una altra vegada tornant al mateix, el luxe i el que fa que valgui la pena viure, és una mica això. I com naixen aquestes cançons? Jo crec que això millor que ho expliquis tu, perquè jo hi he estat, en el procés creatiu, evidentment hi he estat, però és el que dèiem abans, no he estat allò al peu del canó com en altres discos tan profundament. Però, i sí, l'Eric, la veritat és que s'emporta bastant tota la part més compositiva del disc, o sigui que... Bueno, hi ha de tot. Hi ha cançons que són més antigues, inclús d'abans de la pandèmia, d'abans d'acabar la gira passada. Ja hi havia alguna cançó que estava mig estructurada, que ja vam dir aquesta podrà servir pel pròxim disc. I així ha estat. N'hi ha algunes que han nascut completament a l'estudi, fent una mica el tonto allà entre tots, i han sortit cançons que vam dir, hòstia, que guai, interessantíssim. I altres que són idees que jo tenia, que les hem anat canviant, algunes que són totalment irreconeixibles a lo que eren al principi, i altres que són exactament iguals de com eren a la maqueta. I és el maco del procés de crear un disc, és que no hi ha una norma, no hi ha un res fixat. Hi ha cançons que tothom diu, hòstia, aquesta és així, i hi ha altres que, bueno, anem a provar altres coses, i mai saps on acabarà arribant la cançó. I més amb aquest disc, que hem tingut tant temps i tantes hores d'estudi per anar... Ens hem quasi gairebé obligat a donar-li la volta a moltes cançons i al final ens han sortit idees molt més interessants de les que hi havia inicialment. Sí, el que també hem intentat és que cada cançó no formés part de tot el rato de tot un paisatge molt semblant, sinó de cada cançó agafar-la i dir aquesta cançó que necessita, a nivell estètic i a nivell de producció i de tot. Llavors, cada cançó té sons molt diferents, la bateria, són bateries molt diferents a totes les cançons, totes les equalitzacions no tenen res a veure, llavors, bueno, el que l'uneix al final és com el concepte aquest així més global a nivell conceptual, però no a nivell sonor, potser, no? Ja sé que avui t'has llevat trist i que no trobes cap motiu per ser feliç i honestament sembla que el món se'n va a la merda per moments. No passa res, tots som així i ens oblidem del que tenim tan fàcilment, de tant en tant cal recordar. Estils, inclús el trap, s'arrisqueu en el trap, pop, rock, el folk... Hi ha de tot, o sigui, era una mica la premissa, anem a fer un disc en què res s'assembli a res, no? Trap no m'atreviria a dir perquè tampoc és ben bé trap del tot, però sí que hi ha com una inspiració, no? Però també com hi ha reggae o com hi ha inclús música electrònica o hi ha rap o pop de tota la vida, que som el que fem nosaltres, no? Al final ens intentem inspirar una mica en tot el que ens agrada a nosaltres, no? I el que escoltem. I en aquest disc ho hem volcat molt més, òbviament. En altres discos potser anàvem més a fer
una idea del que no és del que s'esperava de nosaltres, però sí que amb el temps que teníem i les eines que teníem anàvem a fer una mica el que podíem. En aquest teníem més eines, més temps i també teníem un punt més de valentia a l'hora de dir, bueno, anem a provar coses una mica més arriscades i ara es veurà què passa amb tot això. I una de les coses que més m'agrada dels vostres discs és que sempre va personalitzat i este en concret porta un diamant molt personalitzat. Què és el que porta? Conteu-meu. Doncs, com tu has dit, tots els nostres discos estan personalitzats, estan tots acabats a mà. Això ho vam començar a fer des del primer disc que vam fer, fa 10 anys, 11 anys. 11 anys. I ho vam fer una miqueta com a símbol d'agraïment, no? Una mica al final hi ha poca gent que tingui reproductors de música a casa seu, no? També teníem la filosofia i seguim tenint que tota la nostra música ha de ser accessible a tothom, sense anuncis, sense que no estigui amb la mateixa qualitat, no? Llavors, sempre a la nostra pàgina web regalem les nostres cançons i el fet de que personalitzem tots els discos és una miqueta un agraïment per la gent que vol col·laborar amb el projecte, no? Que decideix recolzar-lo, llavors que tingui una peça única i estan tots acabats a mà. Totes les tapes de tots els discos que hem fet a la història estan tots acabats a mà. I en aquest en concret és un rasca-rasca, tota la tapa és un rasca-rasca, hem rascat tots els diamants nosaltres. A sota del diamant hi ha una frase per qui vulgui rascar tota la tapa, però bueno, fent això també et carregues el que hem fet nosaltres, però bueno, jo ho rascaria tot. No rascaria res. Tota la portada, tota la portada. Sí, o sigui, la portada també funciona, a nivell estilístic també funciona sense tot el rasca-rasca, saps, com si diguéssim. Som uns impacients, no fa falta rascar, és igual, és sí, maca, això- la metàfora és maca, si vols descobrir la frase hauràs de sacrificar el diamant. Exacte. I què posa? Ah, no t'ho podem dir. Tu tens dos aquí, tu tens l'avantatge, em pots rascar un i l'altre L'únic que podem dir és que és una frase d'una de les cançons, que creiem que representa molt bé l'esperit del disc i ja està. Molta faena, no? Moltes hores de treball per a personalitzar-lo. Sí, però bueno, això ja sempre ens passa, I hem de dedicar-hi més o menys una setmana, sempre a personalitzar els discos, més també hem de parar tota la producció dels discos, els hem de parar a la meitat, portar-nos el sense galeta, sense la part del llibret, la part d'on s'enganxa la galeta. Llavors, part tota la fabricació, ens l'enviem tot, acabem de totes les tapes i el tornem a enviar. Llavors, sí, sempre necessitem temps, sempre anem molt justos, però bueno, al final sempre val la pena, no? Perquè sempre ens queda alguna que ens agrada molt. Com diguem, faena a gust mai pesa i al final, si ho feu amb ganes, al final no costa res. Comentava al principi... No, anava a dir, sí, és maco. També et diré que quan vam començar a fer-ho, no pensàvem que vendrien tants discos, no? Hi ha hagut algun disco que ha estat molt complicat de fer, però també sí que és veritat que al final quan la gent ho compra és molt més maco, no? Però quan em portes 2.000 i te'n queden 6.000, no és tan divertit. Però bueno, forma part de l'esforç. Oh, Jennifer, em tornejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem a Pont Aeri els dos junts. Que comentava al principi que va ser Jennifer, la cançó que totes i tots van conèixer els Catarres, ja fa 11 anys, si no m'equivoque, d'aquell èxit. Quin balanç faríeu d'estos 11 anys? Com ha canviat les vostres vides professionalment i personalment també? Claro. De totes les formes ha canviat. O sigui, no té res a veure, no?, amb el que era al principi. Perquè, bueno, nosaltres tots teníem la nostra feina, tu estudiaves, no? Sí, jo estava acabant la carrera, vosaltres estàveu treballant ja i sí. Sí. Jo i en Joan érem autònoms, cadascú amb les seves feines, i ja portàvem molts anys fent música, però fins a cert punt havíem renunciat a viure de la música, no? Era un hobby, i precisament quan vam fer un grup enfocat simplement a ser un hobby absolut, que eren els Catarres, per tocar en bars, per tocar en llocs molt petits, de tant en tant i passar-ho bé, de sobte ens passa això que ens va passar. I vam dir, ostres, ens ha arribat una oportunitat enorme, l'hem d'aprofitar, el que ens duri, no? I ja veurem. I encara estem aquí. No? Però el que sí que s'ha de dir és que t'arriba l'oportunitat, t'arriba aquest principi d'algú i l'has de treballar molt, l'has de treballar molt i molt i molt i constantment, i seguim treballant-ho ara, no? Al final és com una carrera de fons, no és un sprint, has d'anar corrent-ho. I, bueno, seguim aquí, però perquè ens hem esforçat molt també. Hem tingut la sort inicial, però ens hem esforçat, diguéssim. I suposo que aquesta pregunta ja vos l'hauran fet moltíssim. Per què els Catarres? Per què vau decidir este nom?
Sí, explica-ho tu si vols, ho explico jo. Mira, doncs això és... En Joan i l'Èric tenien un amic, bueno, de fet el teniu, no? Encara, però que els veieu molt poc, ja, que estiuejava en el seu poble a Aiguafreda i era un noi de França, llavors, doncs, de França. I de tant en tant en Joan i l'Èric, per molestar-lo, li deien que era un gavatxo i ell els contestava que eren uns catarres. Llavors els va fer gràcia el nom quan eren petits, que deurien tenir 10 anys o així. Doncs sí, devien tenir això, 10 anys, i ens va fer molta gràcia i els el vam guardar. O sigui, vam pensar, aquest nom és molt bo. I quan vam fer el grup vam dir, hòstia, aquest nom va perfecte, perquè vam aquest rotllo acústic, folk i tal. Era un apel·latiu com carinyós, de totes formes, no era com un insult. Bueno, després vam estar buscant-ho i realment no ho hem trobat enlloc. No. Per tant, intuïm que s'ho va inventar una mica. Llavors, bueno, Pues, millor ja encara. està. Sí. Ara ja és una marca Sí, ara ja és una marca. que us ha acompanyat durant estos 11 anys. Veieu. Quins records teniu d'aquell inici dels Catarres? Jo ho recordo molt caòtic, la veritat. Cadascú ho recorda d'una manera molt diferent, jo crec. En Joan ho recorda com molt romantitzat, no? Bueno. En Joan és molt romàntic en aquest sentit. Però sí, hi havia un punt molt guai, no? De molta locura, de molt visceral tot, no? Però per altra banda també una desorganització molt heavy, no? Perquè nosaltres tres no atrapàvem res. O sigui, el primer any del grup crec que vam fer 120 concerts en un any. O sigui, és que en mesos, em sembla que en 9 mesos vam fer 120 concerts. Llavors va ser una locura molt extrema. Però sí, hi ha com aquesta part d'ingenuïtat màxima, d'espontaneïtat, ens equivocàvem tocant les cançons i no passava res, tornàvem a començar i ja està, no? Llavors hi ha com aquesta part que ha estat molt guai poder-la viure molt intensament perquè teníem l'oportunitat de reviure tot això, no? I d'aprendre les coses a marxes forçades, no? O sigui, al final teníem tants concerts que ens ha donat també molt, no sé, moltes taules, no? Sí. En aquest sentit. Bueno, vosaltres ja veniu apresos Sí, abans, però no tant. Però clar, fer 120 concerts en un any, És molt. de sobte va ser una escola de prova de foc i és el que diu la Roser, va ser un caos absolut, perquè ho era, però també era molt divertit perquè el nivell d'autoexigència potser no era tan alt o potser no sé com dir-ho, l'expectativa nostra no era tan alta, no? No sé com dir-ho. Bueno, anàvem una mica d'aprofitar aquesta superoportunitat, no? De dir, uau, doncs podem tocar cada dia? Doncs que guai, saps? O sigui, era una miqueta la filosofia. Llavors, ens va anar molt bé també fer tot això per adonar-nos ràpidament quines coses havíem de potser millorar, no? No només a nivell musical, sinó de tot, no? De quina gent necessita rodejar-te perquè tot això funcioni. Al final no només som nosaltres tres som els que potser ens veieu més, no? Però al final som un equip de pràcticament 20 persones a darrere els Catarres, no? I de gira som 14. Llavors, cadascú és superimprescindible i cadascú fa que tot això funcioni molt bé, no? I això realment jo crec que s'ha de posar molt en valor perquè si no fos per totes aquestes persones nosaltres evidentment no estaríem aquí per molt que ho volguéssim fer tot i ho volguéssim controlar tot, no? Perquè això ens passava molt al principi, que volíem controlar tot nosaltres i al final necessites rodejar-te de gent que t'ajudi i que t'ajudi molt bé. I que a banda també digerir-ho tot, quan vens de no portar aquesta vida, portar-la també degué ser difícil, no? De la nit al matí. Sí, emocionalment ha estat intens. Jo crec que fins al final del disc de Big Bang, que van ser 6 anys sense parar de girar, jo crec que emocionalment va ser tot molt intens, no? Tant per les coses bones que ens van passar, com per també en els moments que també estàvem molt cansats, no? En alguns moments també, l'Èric també vam haver de parar també perquè s'operava, jo també estava molt cansada, reiteradament em trobava bastant malament moltes vegades, no? En Joan també va tenir les seves coses, llavors jo crec que fins que vam fer el peron en aquell moment, a partir d'allà jo crec que va ser un punt d'inflexió de que ens agafem les coses molt diferents, no? Amb més calma, no? Sí, amb més previsió també, de poder-te organitzar mentalment tota la feina que tindràs, com estarà distribuïda amb el temps que estàs girant, no? I això ja et dona com una calma. Acabar de muntar un equip tècnic de músics i de tothom que treballa amb tu com més sèrio i... Bueno, més sèrio no seria la paraula, sinó que... No, tindre un equip més més gran. Estigui allà, sí, tots connectats amb la mateixa història, no? Sí, jo crec que a partir d'allà... Sí, el caos és divertit, però a la llarga et crema molt. Molt. Llavors necessites començar a estructurar-te una mica millor i prendre-te d'una forma més
professional en el sentit de que és la teva feina i no estàs de festa tot el dia, perquè si no també et tornes boig, al final, no? Fem que cada dia sigui diferent a l'endemà. La vida és massa curta per perdre's en els detalls, que no ens faltin mai les forces per cantar a ple pulmó a tot l'encant d'aquest maleït món. Deixa que et canti una cançó, una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. Així m'agradaria fer-vos un joc, perquè com porteu com 11 anys ja junts en els catarres, a veure quantes conegueu. També val incloure a Jan, que avui no està. He portat així unes cartolinetes que tinc així preparades. I un bolígraf per a cada un. A veure quantes conegueu. Vale. Començarem per la pregunta: qui és el o la més responsable del grup? Vale. No em copiïs, A veure. No. A veure. Ah, ja podem ensenyem? apuntar? Sí, ensenyeu. El meu boli no es pot gaire, Ai, m'ha costat llegir. No coincidir, Roser i Eric. Ah, sí. Mira. El pobre Jan no... No, en Joan no ho és. Responsable... És que jo ho matitzaria, perquè la responsabilitat és com que la clar, tenim depèn de què. dividida en seccions, no? I depèn de per què és més responsable un que l'altre. Clar, jo ara estava pensant qui és el més organitzat, saps? Jo per mi ets més organitzat tu, ets una persona més centrada. Però ella porta, per exemple, el tema números, tesoreria, tot això, i ella és la que... Llavors, jo ho he enfocat cap aquí. Vale, jo m'enfoco que tu ets més serè. Bueno. Mútuament. Jan. La o el que sempre arriba tard. Vale. Ara Jan, posaran. Sí. Jan. Esta sí. Però avui hem arribat tard nosaltres dos, Sí, això és veritat. Molt fort. El o la més xoni que la xoni de Castefà, Hòstia. del grup. Bueno, suposo que jo, no? Jo em poso a mi. Bueno, oi, no pinta, eh? No pinta? Fallo tècnic. Jo poso els dos. Els dos. Els dos, perquè sou Els els dos. dos? Els dos, el Joan i la el Joan i Roser jo? són una mica xonis, els dos. I la cançó venia per uno d'ells dos? No. No, la cançó és totalment ficció. A qui li agrada més cuinar? Quan esteu de gira, esteu de gira anireu a dinar per ahí, però aquí, quan quedeu, qui és el que li agrada cuinar? Però és que no cuinem mai, realment, quan quedem. No, però Bueno, a mi a m'agrada mi molt m'agrada cuinar. Ah, sí? Ah, però mira, a mi també. Sí, Pues mira, tu et poses a tu i jo m'he ficat a mi. fatal. I ja, per últim, de qui va ser la idea boja de muntar els catarres? A qui li se va ocórrer la idea? Esta suposa que coincidireu. Sí, en Joan i l'Eric. És que, vale, el to És que no es veu res. Sí, ara ho he llegit. L'elecció del boli vermell no. I damunt- El pròxim programa un altre I boli. damunt la cartolina taronja, és que Sí. no ho he pensat. No passa res. Més o menys esteu... Va ser teniu idea ahí nostra de el mi i en TC. Joan crear el grup, perquè en Joan tenia una idea de Jennifer molt prèvia, que la vam acabar de fer una tarda allò i vam riure i dir, muntem un grup, anem a tocar això en els llocs. I dir, busquem algú que toqui el contrabaix, tal, no sé quantos. I vam parlar amb un amic nostre, mutu, i em va dir, la Roser, i me la vaig trobar l'endemà o així, i li vaig dir, Roser, vols tocar el contrabaix? Sí, i ja està. O sigui, això va ser qüestió d'una setmana, potser, saps? Vull dir que al final no està... La idea va ser nostra, però el grup va començar literalment els tres junts, al teu pis. Al meu pis va començar? Vam fer el primer assaig allà al teu pis. A Barcelona? Sí, allà on vivies arribau o no? Ah, sí? No me'n recordo. Ah, que guai. Ja han passat anys, Sí. passen molts anys, però al final els records bonics, no, de com va iniciar este camí dels catarres, si s'haguéreu de quedar en alguns moments, en quines quedaríeu d'esta dècada, de cada 11 anys? Molt difícil. Jo ho tinc bastant clar. Ah, sí? Sí. Jo crec que em quedo... O sigui, sembla com molt grandiloqüent, però és que no ho trio per això, O sigui, vam anar a fer una gira a la Xina i a Corea, i per mi, no sé, personalment va ser com molt guai, no? No sé, va ser com... No havia viatjat mai a l'altra punta del món i a nivell personal i compartir-ho fent música i amb ells i tot, o sigui, per mi va ser com algo molt guai. Jo crec que per allà ens va fer com
bueno, per mi ens va fer com un punt d'unió molt guai. Sí. Sí. Això és molt... Aquests viatges que hem fet internacionals han estat molt macos, però jo no sé si m'ho quedaria com el més... És que no ho sé, és molt difícil. Jo crec que és una mica tot, no? Quan vas descobrint que vas passant pantalles, no? I de cop coincideixes amb gent que has vist tocar des que eres petit i de cop toques amb ells en el mateix escenari, no? I et venen a parlar de tu a tu i en aquests moments de dir, hòstia, estic jugant una lliga molt guai, no? Amb gent que havia seguit des de petit i ara estic jo aquí, no? I és molt guai, això jo... Sí, el mercat de música viva, no? Sí, que de cop comences a pujar escenaris que havies anat tu a concerts i estàs tocant tu, no? I veus a gent que era com tu, no? I estan allà cantant les teves cançons, i això és molt guai. Sí, és molt molt. Per a vosaltres, quins han sigut els vostres referents, ara que estem parlant de quan heu compartit escenari amb grups que anys enrere seguíeu i continueu seguint? De grups així de l'escena, jo havia escoltat molt Dominguet, per exemple. De més petits havíem escoltat molt els Pets, no? Sopa de Cabra, després també Obrim Pas, d'aquí, no sé. Jo tampoc no escoltava molta música en català, realment, saps? No, fins que no vaig començar els Catarres no havia escoltat molta música en català. Sí que el Dominguet, per exemple, sí que va ser un grup que sempre havia seguit moltíssim. I llavors hi havia això, el que dèiem, no? El Mercat de Música Viva, que és, no sé si el coneixes, és un festival que es fa al costat del nostre poble, que llavors molta gent, en la nostra època, ara crec que ja no es fa tant, però abans de seguida ja muntaves un grup de música i podies demanar permisos a l'Ajuntament i durant els dies que durava el festival amb el teu grup podies sortir a tocar per als carrers i llavors hi havia els grups com importants que tocaven en els escenaris grans, que hi havia un escenari a la plaça, un escenari en una altra zona de Vic, que també era un escenari així supergran i tal. I bueno, jo crec que això va ser com, més que els grups en concret, com el festival en si, no? Una mica de referència, perquè des de petits que hem tingut molt la cultura allà de crear grups superràpid per poder anar en aquest festival a tocar en els carrers i somni total de poder arribar a tocar en l'escenari de la plaça, no? Jo crec que va una miqueta més... Bueno, per mi, en el meu cas, va més per aquí. Sí, no, bueno, és curiós perquè a Osona es donava, perquè ara ja no tant, es donava la situació que hi havia al Mercat de Música i hi havia molta gent fent música i de fet són molts grups com Oques Grasses, Charangos, no? La Iaia abans, quins més, me'n deixo algun. Bueno, que tots som de pobles de per allà i gairebé tots hem coincidit amb diferents grups durant algun moment de la nostra vida, no? I hi havia aquesta escena on hi havia molts concerts de poble, molts concerts petits, que de tant en tant sí que venia algun grup important i podies de cop fer de taloner un grup d'aquests, no? Que això et donava també molta experiència, però era molt maco que sempre, cada setmana o gairebé cada 2 setmanes hi havia un concert, no? En un poble o un altre, no? I tocaves tu o tocava el grup de l'altre o tocàveu els dos i això va crear com una microescena a Osona o als voltants que jo crec que va generar molt aquest esperit dels grups que tenim allà ara, no? I que potser això es dona a altres llocs ara, potser no tant a Osona, no sé. I que també ha marcat un abans i un després. I ara vosaltres, després d'estos anys, també s'haureu convertit sou conscients, suposo que s'heu convertit en referents de molts grups que ara naixen. No sé. Espero que sí, espero que algú se senti... O sigui, si nosaltres hem influenciat algú per fer música i cantar amb la seva llengua i que tingui ganes de fer música original doncs fantàstic, jo superorgullós i encantat de que així sigui. Com més gent hi hagi que intenti fer coses originals, millor, i tant. Jo crec que sí que sou referents per a molts grups i ara també vivim en un moment molt bonic també per a la música en la nostra llengua i cada vegada n'hi ha més grups de diferents estils que s'animen a iniciar un projecte musical. Això és molt guai, sí, això és molt guai, perquè realment ara pots escoltar música en català amb tots els estils, no? Abans potser era més el rock en català i ara, des de fa, doncs això, des d'aquests últims 10 anys, realment pots trobar tots els estils de música, és molt guai. Per anar acabant, tornant al disc, què espereu d'este any que acaba d'estrenar el disc? Quines expectatives teniu? Jo, sincerament, l'expectativa que tinc és passar-ho molt bé. Jo també. Perquè portem 2 anys pèssims a nivell social, bueno, tothom, no? I al final és com, tinc ganes de sortir, de veure gent, de tocar i de passar-ho molt bé, no? Vull dir, al final, no sé, no és tant com una ambició personal de vull omplir no sé què, no, el que vull és fer concerts, que la gent s'ho passi bé i jo sobretot passar-m'ho bé i disfrutar-ho.
Totalment. Jo també Perquè penso el mateix. quan tens un grup de música també hi ha moltes coses que són problemes i moltes ansietats i moltes coses d'aquestes. I al final ja en portem 5, portem 10 anys de carrera i hi ha una mica passar una mica les ansietats i de tot i disfrutar del procés, sigui quin sigui. No? Totalment. Sí, a mi ja també em va passar en el disc anterior, que per mi va ser com un moment de dir vaig a disfrutar màxim d'això i vaig bueno, no ho sé, només estar enfocada en la part de l'escenari, de sortir i passar-m'ho bé, no? I crec que aquest ha de ser una extensió d'això. I ara sí, l'última pregunta és que sempre acabem en una sèrie de recomanacions, un llibre que ens recomaneu, sempre pilla allí de sorpresa. Un llibre? Hòstia, no ho sé, Què esteu llegint ara? Pues vaig dir que està llegint coses molt friquis. Jo m'estic llegint estic llegint l'últim d'una sèrie que es diu The Expanse, que és una sèrie de ciència-ficció de l'espai. Soc molt friqui i m'agrada molt. Però n'hi ha 9, vaig per l'últim ara, o sigui que hi ha camí. Llarguet, la recomanació. Jo la veritat és que no llegeixo gens, perquè és que no tinc temps. Ara mateix estic en un moment de la meva vida que no tinc ni un minut. No estic llegint gens ara mateix. Sí, porto més de 2 anys sense tenir temps per llegir. La maternitat i la vida que tan... Sí, i si llegeixo alguna cosa està molt relacionada ara mateix amb la maternitat, saps? O sigui que no puc... Sí, una mica sí, però bueno, és el que hi ha ara, sí, no passa res. Una Et sèrie... deixaré jo els llibres. Els 9 llibres que tens per davant per llegir. Una sèrie o pel·lícula... Hòstia, no miro la tele, perdona, t'estic... És que està allà autista. No, és que no m'agrada massa mirar la tele i la veritat és que no. I el que em passa és que si miro sèries, m'enganxo molt, llavors les necessito mirar tot, les 24 hores. Però això a tothom, no? Bueno, però és que no tinc mesura, saps? O sigui, m'haig de mirar tota la sèrie En calma. No puc. Llavors m'haig de passar 6 hores mirant la sèrie i ara mateix, com que no puc fer-ho, perquè no tinc temps material, no miro res i tampoc no tinc molt interès en la tele. Hi ha moltes sèries, per exemple... Una que recomanes? Recomano, per exemple, una que es diu Yellowstone, o, per exemple, una europea que es diu Gomorra, que també està molt bé. Molt fosques, però, I un grup o artista emergent que recomaneu? Molt bé, mira, jo et recomanaré el de la meva germana, que és XY, que acaben de treure disc fa 2 setmanetes i per mi és dels millors discos que hi ha ara mateix, o sigui, perquè me l'estimo molt, però a part de per això, perquè realment ho penso molt interessant. Molt fermament. Per mi és un disc que m'ha emocionat moltíssim. Sí, recomanaré el mateix, però per dir alguna cosa diferent, no sé, ara, emergent ha de ser. O si vols que no siga emergent també val. A mi del que més m'ha agradat que he escoltat últimament, però ja fa una mica de temps, és el Tanyandú, l'últim. Per mi és un disco... Com es diu l'últim? No en recordo com es diu. Són noms, Fernando no sé què. Ah, sí, Fernando Rogelio no sé què. Bueno, sí, és guai aquest disc. Buscar. I trobo que és un disc rodó. Molt bo. I ja, per últim, un missatge que vulgueu deixar a totes les persones que veig en aquesta entrevista. Ai, no sé. En general, per la vida? Sí, o un consell. Doncs apreneu a valorar, trobar els diamants que teniu al voltant del vostre, no? Molt maco. Com tu, Roser. Que bonic. Doncs moltíssimes gràcies, ha sigut un autèntic plaer i que molts èxits que de segur que vindran amb este diamant. Gràcies, igualment. Gràcies. Que jo ja no t'enyoro, jo ja no t'enyoro. Que jo ja no t'enyoro, ja no t'enyoro més. Avui t'he vist i m'has fet tornar a aquells temps antics d'amor, odi estrany, tu tan drama queen, jo tan